Qué bien. Jo és sa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Antiguel. patrocina este informativo. El Grupo Radio Gandía organiza el único debate electoral de las principales fuerzas políticas en el Camí del 28 tema Marta Lozano y Daniela Serralta serán los falleces machos de Gandía de 2024. Desde el Palau Ducal, Radio Gandía Ser y Telesafor organizar en ir de el gran debate electoral de las elecciones municipales de 2023, a a la alcaldía de Gandía, de partis que van a obtener representación en los anteriores comisis locales. En un clima de concòrdia i respecte, els quatre candidats realitzaven 12 intervencions cadascun, en set blocs diferenciats, que van tractar sobre una introducció general al programa electoral, projectes de ciutat, gestió de la hisenda local, seguretat i serveis bàsics, sectors productius, pactes i conclusions. Amb l'acte d'ahir, el grup Radio Gandia es manté com un element clau de les eleccions municipals, al donar protagonisme i veu als aspirants a l'alcaldia. Així doncs, una vegada més, aquesta casa fa història i permet a les forces polítiques expressar-se de la forma més democràtica possible, amb el diàleg i confrontant idees, per a que sigui el votant el que conega les propostes i prengui la decisió de quina de totes és la que més li ha convençut. El director de Grup Radio Gandia, Carles García Alemany, precisament posava en valor esta tradició de realitzar un gran debat, que en aquesta ocasió, a més, era l'únic en el que estaran presents els candidats de les principals formacions polítiques. Por lo tanto, la valoración, la que tengo, la que me toca hacer de este debate que hemos organizado con tanto trabajo y tanto esfuerzo por parte de cada uno de todos vosotros, es que somos un referente, seguimos siendo un referente, somos los número uno, vamos a seguir siendo los número uno y todo lo que pase en la comarca de la SAFOR, la gran referencia informativa la van a tener a través de nuestras cámaras y también de nuestros micrófonos. Si no han pogut seguir el debat, sàpiguen que este dissabte i diumenge tenen dos noves oportunitats, ja que Telesafor els oferir repeticions estos dos dies a partir de les 20 hores. El debat del grup Radio Gandia estava dividit en blocs i el primer punt centrava l'atenció en el programa electoral. El candidat socialista, José Manuel Prieto, destacava l'honor de ser alcalde de la ciutat i demanava continuar el seu projecte en rumbi i determinació. Estefania Sant Agustín de Ciutadanos assumia el paper de ser la candidata menys coneguda, mentre que des de més Gandia, Alicia Izquierdo apostava per continuar convertint a Gandia en una ciutat més verda i més social. Per part seu, el popular Juan Carlos Moragues prioritzava recuperar el lideratge de la ciutat. Hem setat un projecte de ciutat persona a persona, escoltant a tots, anant comerç per comerç, botiga per botiga sabent les necessitats de les nostres empreses i dels nostres ciutadans. Perquè soy una ciutadana més de Gandia, una ciutadana que creu que és possible otro tipus de política alejada de les discussions. Totes les consignes bàsiques que hem seguit per elaborar aquest programa electoral van basades sobretot en donar continuïtat al que ha sigut les polítiques que portem ja, fent des del govern, estos vuit últims anys. Sin embargo, muchos de nosotros vemos que Gandia puede dar mucho más de sí que està adormecida, que necessita reaccionar després de 36 anys de 40 de gobiernos socialistes. Arrancava el debat més intens amb els projectes de ciutat i en aquest torn els candidats ja tenien possibilitat de rèplica. Estefania Sant Agustín demanava un campus de la Universitat de València i Alicia Izquierdo treia pit per 23 milions que s'han rebut de fons europeus, sobretot de caràcter mediambiental. Juan Carlos Moraguer recordaba el su proyecto de Ciudad Esportiva y José Manuel Prieto le retrella que descarte el pabellón Gandia Arena que ya va a licitarse esta semana. Nosotros lo que queremos establecer que Gandia tenga una sede de la Universidad de Valencia. Y hemos de estar muy orgullosos del trabajo que en FED y que esté en fed Especialmente en esta última legislatura, o en TINGUT, que hacer frente a una situación de pandemia mundial. Vamos a construir una ciudad deportiva universitaria en el entorno de la Universidad. compuesta por un pabellón de deportes principal y dos pabellones auxiliares. I si el pabelló que van a construir és el que ja tenim aconseguit amb 5 milions d'euros d'inversió o com han assegurat van a tombar-lo perquè l'ha fet este govern i van a construir-ne un de nou. El candidat a l'alcaldia de Gandia pel PSBB-PSOE, José Manuel Prieto, acompanyat per la responsable del programa de govern de la Comissió Executiva Local, Maite Alonso, ha presentat el seu programa de govern per a la propera legislatura, que asseguren que està pensat per a que Gandia continue seguint la ciutat del talent, de les oportunitats i de la prosperitat. Es tracta d'un document format per un total de 353 propostes que s'ha efectuat pensant i escoltant a tots, amb dos premisses bàsiques. En este programa de govern no es promet allò que no es pugui complir i tampoc es promet allò que no se sap com es té que pagar. Prieto ha indicat que els socialistes tenen les seues propostes, a les que hi ha que afegir moltes més d'altres partits polítics que, si són bones per a Gandia, també les faran seues. En definitiva, un programa de govern que s'ha elaborat per persones expertes, per representants dels col·lectius i per la ciutadania en general, que ha transmès un gran nombre d'accions i projectes que s'han inclòs en aquest document. Esta legislatura no solament complirem el nostre programa de govern, també acomplirem les bones idees dels altres partits que siguen bones i les convertirem en realitat. Perquè ja m'heu sentit dir que si n'hi ha una bona idea d'un partit polític que no és el nostre, si n'hi ha una bona proposta d'un rival que no se'ns ha ocorregut a nosaltres, no dubten que la farem nostra, perquè el nostre projecte polític, el nostre projecte de ciutat, se diu Gandia. I això mereix que atengam les propostes de tots i que, per suposat, si hi ha una bona idea per a Gandia, la fem nostra i la convertim en realitat. El candidat a president de la Generalitat per el Partit Popular, Carlos Mazón, acudia a ir al mítin central dels populars a Gandia. Mazón afirmava que amb el Consell de Puig paguem els impostos més alts i seguim tenint la sanitat col·lapsada i una falta molt important d'inversions en polítiques socials. Mazón aseguraba que Pus Lista copian un del programa electoral y que no es posible que Amel's Impostos Mesal's tengan la Pichor sanidad y las Pichor Políticas Sociales y que no se han duto a Terme las inversiones necesarias tanto en el municipio de Gandía como en la comarca de la SAFOR. Concluía el candidato del PP a la Generalitat que es necesario empendre la CB60, posar en marcha el tranvía gandia denia una residencia para Machos y el Centro de Salud de Grau. Después de ocho años y después de que hayan pasado meses en los que yo anuncié. Una rebaja del impuesto de transmisiones patrimoniales al 3%, el impuesto a la vivienda al 3%, ahora viene pucho y dice que lo va a rebajar al 4%. Oiga, pero no habíamos quedado que usted no quería bajar impuestos, ahora sí, me copia y menos que yo. Resulta que en enero hablé de los avales públicos para los jóvenes en vivienda. Y ahora sale Oiput pues diciendo avales públicos para jóvenes en vivienda. Por la segunda parte, el candidato del PP a la alcaldía de Gandía, Juan Carlos Moragues, señalaba que la ciudad necesita una reactivación después de casi cuatro décadas de gobiernos socialistas, a mes de una necesaria bajada de impuestos. Miren, después de 36 años de gobiernos socialistas, Gandía necesita un cambio, necesita una dinamización, necesita reactivarse, necesita que bajen impuestos, necesita que se apueste de forma clara por el turismo, por el comercio y por el, la industria en nuestra ciudad. Y eso solo viene de la mano del Partido Popular, tanto a nivel estatal como a nivel autonómico y a nivel local. Tenemos un proyecto ambicioso, tenemos un equipo solvente y preparado. Gandia torna a fer gala de Ciutat Saludable i del Benestar i un any més aposta per la Fira del Major que aconseguirà en aquest 2023 la seva vuitena edició. Una cita que se celebrarà demà dimecres i el dijous a la Casa de la Marquesa i que serveix de punt de trobada per a les persones majors on poden rebre informació de serveis i conèixer activitats i productes que van dirigits a ells. Serveis centrats en l'àrea social, professional i institucional, així com de la salut, el benestar, la cultura i la formació, tots ells sobre la base d'aconseguir un envelliment actiu i garantir millor la qualitat de vida. Una Fira del Major que també té un caràcter lúdic ja que els usuaris de centres de convivència es pujaran a l'escenari per a fer les demostracions de tots els balls que la gent gran practica en estos espais. La regidora de Gent Gran, Lidu Hill ha destacat la importància que les persones estiguen actives. Una Fira Major que és un punt d'encontre per a totes les persones on van a trobar informació, activitats i productes dirigits a ells a més de centrar-se en l'àrea social, professional, institucional de la salut i el benestar i la cultura. Tots és en base de la conscienciació, que el que volem és aconseguir un envelliment actiu, així com millorar la qualitat de vida dels nostres majors. Per part seu, Anna Ferrer, coordinadora del Centre de Convivència per a Persones Majors de Roís de Corella, ha assenyalat que aquesta fira és un gran aparador per a mostrar les activitats i, a més, les empreses i els professionals poden oferir els seus productes i serveis. Realment la fira és un, un aparador de mostrar realment les activitats que es realitzen als centres de convivència. Els centres eh, pues, doncs són, llocs tancats que, que se'n fan les activitats dins i, clar, no es veu el treball que es realitza eh, eh, dia a dia. Eh, a la fira obrim les portes i, i anem als el que són els jardins de la, de la Casa de la Marquesa i és allí on realitzem les activitats. a nit els representants de les 23 comissions que formen l'Assemblea de la Federació de Falles de Gandia van conèixer les que seran els falleres matxos per al pròxim exercici faller. Finalment, les escollides han sigut la xiqueta Daniela Serralta de la Comissió Sant Josep Raval i Marta Lozano de la Comissió Parc Alqueria Nova. La fallera major infantil Daniela Serralta Miñana té 12 anys i estudia primer de l'ESO en el Col·legi Borja Jesuïtes. És fallera des de naiximent de la Comissió de la Plaça Sant Josep Raval. Ha sigut reina de la poesia, reina de l'ofoc, reina de la falla infantil l'any 2022 i aquest 2023 ha sigut membre de l'acord d'honor de la fallera major infantil. La seva família viu les falles molt intensament. La seva mare, Maite Millanà, va ser reina de la falla infantil de Benirredrà en 1987 i reina de la festa de la falla del Raval en 2002. Per part del seu pare i la família Serralta, està íntimament lligada a la falla del Raval. El seu iaio, Bruno, que ha sigut més de 20 anys secretari de la comissió, va ser qui la va introduir en la festa. D'altra banda, la fallera major de Gandia de 2024, Marta Lozano Pérez, també procedís d'una família molt fallera en aquesta ocasió de la Comissió per Calqueria Nova. Marta té 22 anys estudia Publicitat i Relacions Públiques en la Universitat de Cádiz, a Jerez de la Frontera. Encara que va ser filloleta en 2001 de la falla del Grau, la seua trajectòria fallera l'ha viscuda en la Comissió de la Plaça per Calqueria Nova, on ha ostentat tots els reines infantils i enguanyera la reina de la falla. És una enamorada de les activitats de la comissió, sent la delegada del festival i en també delegada d'informatiu. La tradició per la festa li ve de família. La seva mare, Esther Pérez, va ser reina de la falla en 2007 i durant 14 anys delegada de llibret. I el seu pare, José Lozano, va ser secretari en 2007 i des de 2009 fins a enguany ha sigut el president de la falla. El seu avi, Pepe Laclau, va ser membre de l'executiva de la Junta Local Fallera i faller de les Falles del Grau i del Raval, on va exercir diversos càrrecs estem desvanits perquè són bueno, filles de grans fallers, netes de grans fallers també, vull dir, són fallers de tercera generació, que això és molt important, no? que tinguin aquest sentiment i que tinguin eixe, eixe, que, vingues, que visquen la festa d'aquesta manera tan arreglada, tan familiar, perquè eh, les, els eh, jaios de, de, les dos fallers majors han, bueno, no han estat en la Junta i els altres han sigut fallers de tota la vida, per tant, són famílies falleres, elles són falleres de naixement, comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les nou? Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.